Fa fresca sobre el terrat de casa i ens resten 2 anys per canviar el paradigma vital del conjunt de la societat. Ho ha anunciat l'Organització de Nacions Unides, adobant els informes de la FAO i d'altres organismes internacionals que alerten sobre la necessitat de revertir el canvi climàtic si no volem caminar cap a un penya-segat desconegut però inevitablement dolent per a la humanitat. En 2 anys hem de ser capaços de rebaixar la petjada de carboni, hem de reduir dràsticament els gasos d'efecte hivernacle, hem d'aconseguir netejar de plàstics els oceans i hem de caminar per la senda d'uns costums de consum més adequats dels que hem desenvolupat fins ara. No va de broma. Si no ho fem, anem cap a un món un poc negatiu. I disculpeu que siga jo avui un poc dolent, però estem abocats a la desaparició. Bueno, ni falles, ni fogueres, ni moros i cristians, ni res de res, ni Setmanes Santes, ni cap altre sant festiu. I la desaparició.